Avui divendres la nostra illa ha despertat marcada per les conseqüències d'una pluja tempestuosa que, carregada d'activitat elèctrica, ha sacsejat Mallorca i Eivissa des de la matinada d'ahir fins ben entrat al matí d'avui. Tot i la bonança d'una pluja, element tan desitjat a Mallorca, la seva intensitat ha deixat enrere diversos danys materials a diferents localitats de la nostra illa. S'Arenal ha estat una de les zones més afectades on els veïnats han patit nombrosos danys materials. Fang, pedres i desperfectes materials. Les voravies de les principals carreteres oferien aquest dematí una visió insòlita. Camps i camps de cultiu i ametllers completament anegats i enfangats per la violència d'unes precipitacions que han marcat la cloenda de l'estiu i les bones temperatures. Els municipis que han registrat majors dades pluviomètriques han estat Lloseta, amb 57 litres per metre quadrat, i altres localitats com Espont d'Inca i Cúber. El dia després de la tempesta ha deixat danys materials a S'Arenal, concretament en aquest carrer, Enric Baquer, i aquestes que veuen han estat les propietats privades més afectades. Mos ha romput un lateral, el mur lateral de la dreta, ha botat tota l'aigua i, evidentment, ja ho veus, mos ha entrat i mos ha aneguat completament el soterrani. Els veïnats han hagut de vetllar tota la nit per evitar catàstrofes majors i, tot i així, no han pogut aconseguir aturar la força de la pluja. Desde la 1, desde que empezó la lluvia, hasta las 5 de la mañana. 5 personas sacando con un motor muy potente, con una manguera, pero agua, pero bueno, que llegaba a media cintura. L'hostal Oxy, ubicat en aquest carrer, també ha patit les conseqüències de la tempesta. El soterrani d'aquest establiment turístic ha quedat totalment inundat d'aigua amb tot el mobiliari afectat. Amb indignació, els veïnats han explicat a Canal 4 que els danys personals es podien haver evitat. El carrer C de l'urbanització il·legal Bellavista, que no disposa de xarxa de clavegueram, ha originat tots els desperfectes veïnals. Yo lo digo para quien le corresponda, de que hagan ya el favor de arreglar la calle, y si no, que no sean como el perro el hortelano, que ni comen ni dejen comer. Al menos que nos den una oportunidad a nosotros arreglar la calle en condiciones de que no tengamos siempre estas coses. Tot això d'aquí, que està fet de manera il·legal, si ho vol legalitzar o no, això ja no hi entra. El que vull és que els seus problemes no derivin dins els nostres. Els veïnats duen 10 anys reivindicant una solució, donat que no és la primera vegada que pateixen les conseqüències de la tempesta i exigeixen responsabilitats a l'Ajuntament. Les excavadores recollen avui muntanyes i muntanyes de fang i pedres. Al llarg de tota la matinada, els bombers han efectuat més de 50 intervencions i la Direcció General de Protecció Civil manté l'avís d'emergència a les Balears.